Doncs moltes gràcies, Manoli, i molt bon dia a totes les persones que us heu inscrit en aquest webinar. Ens fa molta il·lusió participar en aquesta primera fira d'ocupació de Sabadell i intentarem posar el nostre granet de sorra perquè, a més de ser un punt de trobada entre les persones en recerca de feina i les empreses, també ho sigui entre les persones en recerca de feina i les institucions públiques. Aleshores, bé, compartiré la presentació. A veure. De seguida. Perfecte. Aleshores, efectivament, l'objectiu d'aquesta sessió és donar a conèixer el cercador d'informació i documentació oficial CIDO, concretament el cercador d'ocupació pública, que és on hi trobareu totes les ofertes de treball del sector públic a Catalunya. La nostra intenció és animar i convèncer, aviam si ho aconseguim, a totes les persones en recerca de feina que, de la mateixa manera que cerquen feina en l'àmbit privat, tinguin en consideració el sector públic com un possible proveïdor d'ocupació. Aleshores, intentarem trencar alguns mites o algunes creences relatives a l'accés a la funció pública, que de vegades fa que la descartem una mica d'entrada quan estiguem enrere a l'hora de plantejar, presentar la nostra candidatura. I, sobretot, explicarem quines són les característiques més especials de buscar feina al sector públic, que la diferencia de buscar feina al sector privat per poder presentar candidatures amb èxit i perquè sigui igual de fàcil, no? Perquè el llenguatge administratiu, el procediment, etcètera, etcètera, no sigui un obstacle per poder considerar el sector públic com un proveïdor d'ocupació. Aleshores, bé, ui, disculpeu. Aquí sembla que hi ha un problema. Vaja. Disculpeu-me, deixaré de compartir i tornaré a fer-ho. En aquest cas, de forma més perfecta, de forma més efectiva. Ja som aquí. Aleshores, el primer que us volia dir és que és molt fàcil accedir al cercador d'ocupació pública del CIDO. Aquesta és la seva adreça web, sido.diva.cat/oposicions. Des d'aquesta adreça hi accedireu a la interfície de cerca del cercador, però si escriviu CIDO CIDO al cercador de Google, realment ho trobareu molt ben posicionat, us sortirà a la primera. És a dir, que és molt fàcil, jo us animo a compartir aquesta adreça amb totes les persones que conegueu que es trobin en recerca de feina. I bé, com dèiem, explicarem tota una sèrie de característiques específiques de la recerca de feina al sector públic. I la primera que volem destacar és que les ofertes de treball del sector públic són informació pública i, com a tal, tenen una forma de publicitat per llei, que és a través dels butlletins oficials. Us deu sonar el BOE, el DOC i també el butlletí oficial de la província de Barcelona, que gestiona la Diputació i que precisament és el butlletí que va crear el CIDO a final dels anys 90. Aleshores, val la pena una mica recuperar quina és la història del CIDO, com va néixer, perquè la qüestió és que a finals dels anys 90 hi havia persones que sabien que en aquests butlletins, que en aquella època es publicaven en paper, és a dir, que calia llegir-los i fullejar-los i estaven plens d'anuncis, hi ha persones que sabien que dins d'aquests butlletins s'hi contenien ofertes de treball que els podrien interessar. Aleshores, aquestes persones el que feien era anar al butlletí de la província i demanar aquestes publicacions en paper i fullejar-les, i com qui busca una agulla en un paller, buscaven les ofertes de treball que els podien interessar d'acord amb el seu perfil. Realment era molta, molta feina, i el butlletí de la província el que va decidir és assumir aquesta feina, és a dir, des del butlletí llegirem aquests anuncis diàriament, ens llegirem tot el butlletí, detectarem totes les ofertes de treball que contingui i així les podrem oferir de forma molt més accessible a aquestes persones en recerca de feina. I bé, es van desenvolupant diferents eines fins a arribar al cercador d'ocupació pública que presentem aquí ara avui i que permet seleccionar totes les ofertes d'un determinat àmbit professional, per exemple, l'arquitectura, o en un àmbit de proximitat, no? Buscar feina a prop del nostre municipi o buscar feina, per exemple, per un nivell d'estudis concret. Aleshores, a partir del 2015 es va produir una altra situació bastant curiosa que va afectar la publicació de les ofertes de treball i la va fer més complexa encara, que és que amb l'eclosió d'internet es van començar a publicar moltes ofertes de caire temporal que anaven als butlletins i que les teníem molt controlades perquè les llegíem cada dia, es van començar a publicar a les webs de les institucions públiques, és a dir, cada institució en el seu web publicava ofertes de treball. Tot això, i si no de forma completa, potser hi havia informació sobre la convocatòria que teníem al butlletí i d'altra que la teníem en els webs. Per tant,
ens va provocar una situació de dispersió de la informació sobre l'ocupació pública i vam haver de decidir què es feia en aquest sentit. I el que es va decidir és incorporar totes aquestes fonts d'informació d'aquestes webs, de cadascuna de les institucions, allà on penjaven les seves ofertes particulars de treball, les vam integrar en el sistema d'informació del SIDO per poder seguir oferint tot el sector, totes les ofertes de treball del sector públic de tot Catalunya de forma exhaustiva, tal com havíem vingut fent històricament. I actualment podem dir que estem parlant de 3.500 fonts d'informació diferents. 3.500 fonts d'informació entre butlletins i pàgines web que llegim cada dia, d'alguna manera, per detectar-hi les ofertes noves de treball que s'hi publiquen i poder-les fer accessibles a través del cercador. Aleshores, aquí el primer que ens podem plantejar és si hi ha feina o no al sector públic. Doncs aquí tenim una captura de pantalla de la interfície de cerca del cercador d'ocupació pública. I si voleu saber si hi ha feina, si no hi ha feina, si n'hi ha molta o poca, l'únic que cal és que entreu qualsevol dia. Aquesta és una captura de pantalla de fa unes setmanes i veiem a la part central de la pantalla que s'hi destaquen 1.337 resultats. Doncs bé, aquests resultats corresponen a les ofertes de treball, a les convocatòries d'ofertes de treball actives, vigents, a les que podem presentar la nostra candidatura en qualsevol moment. Però bé, és una xifra molt enganyosa, en realitat, perquè són 1.337 convocatòries i les convocatòries d'ocupació pública tant poden incloure l'oferta de treball de dues places com de 20, com de 200, com de 700. Això significa que, en aquest cas, per exemple, d'aquest moment de fa unes setmanes, aquestes 1.337 convocatòries corresponien a més de 2.000 ofertes de treball diferents. Això per una banda, no? Tindríem més de 2.000 places ofertades per treballar a l'administració pública. Després, una altra qüestió que hem de tenir en compte i és que aproximadament un 30% d'aquestes convocatòries corresponen a borses de treball. Les borses de treball el que fan és realitzar un procés de selecció per crear una llista de candidats que es poden anar cridant per cobrir diferents substitucions durant un període molt llarg de temps. Per exemple, la vigència més normal d'una borsa de treball sol ser de 2 anys. Doncs bé, durant aquests 2 anys es poden anar contractant persones. Per tant, el nombre de contractacions que pot generar una borsa de treball és molt i molt important. I per últim, introdueixo una característica de la que parlarem més endavant de la recerca de feina al sector públic, i és que, si bé en l'àmbit privat els candidats es busquen fins que es troben, que és allò més lògic, en l'àmbit públic no és així. En l'àmbit públic hi ha un termini de presentació de candidatures. Es convoca una plaça o una sèrie de places o una borsa i la presentació de candidatures s'ha de produir durant un termini específic, vençut el qual ja no podem presentar la nostra candidatura. Aleshores, això fa que sigui molt i molt important. Per una banda, el que fa és que aquest nombre de resultats sigui molt més del que sembla, perquè aquestes convocatòries, moltes d'elles, caducaran avui mateix. Avui mateix desapareixeran del SIDO perquè haurà vençut el seu termini de presentació de candidatures. I moltes altres s'hauran donat d'alta avui. És a dir, que realment hi ha moltíssima rotació. I aquesta característica del termini de presentació de candidatures el que fa també és que sigui molt important una eina de la que parlarem més endavant, que és el sistema d'alertes. El SIDO té un sistema d'alertes perquè no hàgim d'estar mirant cada dia si tenim ofertes del nostre perfil, sinó que sigui el mateix SIDO que ens avisi a través d'una notificació per correu electrònic cada cop que es produeixi una convocatòria de l'àmbit que ens interessa. I bé, pel que fa al contingut de les ofertes de treball d'ocupació pública, què hi podem trobar al SIDO? Doncs al SIDO hi trobarem feina, podem dir, per a tothom, realment. No importa quin sigui el vostre àmbit professional, si esteu buscant feina de peó de brigada, de cuiner, d'advocat, de sociòleg, dona igual quina sigui la vostra formació sanitària, social, etc. Segur que podeu trobar, i us convido a fer cerques al SIDO per mirar a veure si realment podeu trobar ofertes pel vostre perfil. Pel que fa als àmbits professionals, els hi trobareu tots. Tots, sent. Potser amb alguna excepció de caire industrial que realment no tingui sentit a l'administració pública, totes les ocupacions que trobareu en l'àmbit privat les hi trobareu també demandades en el sector públic. I després, una altra qüestió que volem insistir és que trobareu feina per a tots els nivells d'estudis. Les ofertes d'ocupació pública estan classificades d'acord amb el nivell d'estudis que cal per accedir-hi i de la mateixa manera que hi ha un grup que demana la titulació en grau universitari, doncs hi ha un grup de titulació que el que podem accedir a través del batxillerat o de l'antiga FP2 o els cicles formatius de grau superior. També hi ha un grup
que s'hi pot accedir si disposem de l'ensenyament obligatori. Per últim, fins i tot hi ha un grup, que aquí ja potser és més desconegut, que no requereix ni tan sols d'haver finalitzat els estudis obligatoris per poder-nos presentar, com serien, per exemple, les places de subaltern de la Generalitat. Per tant, hi ha feina realment, podem dir, per a tothom, a nivell d'àmbit professional i a nivell de titulació. Aquí tindríem un exemple de totes les places ofertades. Parlem de places, no de convocatòries, durant el 2019. Tenim 25.315 places i aquí està la distribució per titulacions. Universitària en blau, batxillerat en verd, formació bàsica en taronja i, per últim, quan no requereix cap titulació. Veiem que tant pel que fa a les borses de treball i com a les convocatòries de places, realment hi ha feina per tots els grups de titulació, per tots els nivells d'estudis. Aquí el que hem fet és analitzar, per exemple, del 2019, quantes places es van ofertar per a llicenciats en dret i vam trobar que hi havia treball fix per a 405 places. Es van ofertar 1.250 en forma de treball temporal i 36 borses de treball. I els perfils demandats de les persones llicenciades en dret eren absolutament diversos, des de tècnic d'administració general, de compres, d'arxiu, de recursos humans, etc., de consum. És a dir, que hi ha molta, molta varietat, hi ha feina, diguéssim, per tota mena d'àmbits. I també, després de la promesa que trobareu feina per tots els àmbits professionals, per tots els estudis universitaris, dir-vos que realment el sector públic està en plena transformació digital i també hi trobareu nous perfils professionals, de la mateixa manera que s'estan començant a demandar o són perfils emergents en l'àmbit privat, també ho estan sent en el sector públic i trobareu nous perfils professionals en els àmbits, sobretot, de la comunicació, de la tecnologia. Trobareu, per exemple, ofertes de community manager o de tècnic d'intel·ligència de negoci, tècnic de qualitat, d'innovació. És a dir, que realment, de la mateixa manera que hi ha professions emergents en l'àmbit privat, també ho estan sent en l'àmbit públic. I sobretot el que ens agrada destacar referent al tipus d'ofertes que trobareu en el cercador són aquelles que estan restringides a col·lectius específics, a col·lectius amb dificultats d'inserció laboral. Podeu seleccionar des del cercador les places que estan restringides a joves, per una banda, perquè són plans d'ocupació adreçats a pal·liar l'atur juvenil. També trobareu totes les places reservades, restringides a persones amb discapacitat i també les places reservades a les persones a l'atur. A través dels filtres es poden escollir aquestes places, aquestes convocatòries restringides. I bé, fins aquí hem parlat una mica del contingut que podeu trobar en el cercador, quin tipus d'ofertes de treball podem esperar trobar-hi. I comencem ara a parlar una mica de tot allò que són obstacles que ens frenen, potser que ens fan que descartem massa d'entrada participar en un procés de selecció de l'àmbit públic. I un d'ells és la creença de que per accedir a una plaça al sector públic cal passar per una oposició, no? Que és aquest terme que ens remet una mica a la idea de la preparació d'un temari extens, d'una dedicació, diguéssim, temporal molt, molt, molt intensa. I bé, aquestes places les trobareu en el cercador d'ocupació pública. Al cercador les hi trobareu totes. I aquestes places corresponen a les convocatòries que donen accés a una plaça amb propietat, com per exemple les places de funcionari de carrera. Òbviament, aquestes places tindran un examen que tindrà una part de temari administratiu, que ens pot resultar poc familiar, i després una part de temari específic que segurament tindrà a veure amb el nostre àmbit professional i que no ens farà tanta por. Però bé, el missatge que volem donar és que ni totes les convocatòries exigeixen estudiar temaris extensos i en molts casos fins i tot no cal fer cap examen. D'aquestes 1.337 convocatòries que vèiem abans, aquí tinc 585, és a dir, realment moltes d'elles, són accessibles sense cap mena d'examen, a través de la valoració dels mèrits, de la mateixa manera que es fa en l'àmbit privat, amb un matís. I és que, si bé a l'àmbit privat es valora el currículum de forma més aviat lliure, en el cas del sector públic, hi ha un barem de mèrits, que és públic, que el trobareu a les bases de la convocatòria on es presenteu, i allà dirà exactament com es valorarà cada part del currículum. Dirà si es puntuarà més o menys la vostra experiència professional i si es puntuarà més o menys les titulacions que tinguem. No? És a dir, que a priori ja sabrem una mica si el nostre currículum serà més o menys puntual. I bé, hi ha tres sistemes de selecció per accedir a una plaça en el sector públic.
El primer d'ells, potser més desconegut, és la valoració de mèrits, que dèiem. En aquest cas, només ens demanaran que portem el currículum i faran una valoració d'aquest i els puntuaran tots d'acord amb aquest barem que serà públic i la persona que resulti millor puntuada, ja dic, en relació únicament al currículum, doncs, obtindrà la plaça. En segon lloc, tenim l'oposició, que és una paraula que fa referència que hi ha proves, que hi haurà un examen, és a dir, una prova escrita, una prova de coneixements, una prova de capacitat, i aquí l'únic que es fa és puntuar el resultat de la prova. I per últim, la majoria. La majoria de processos de selecció per accedir a una plaça al sector públic tenen una mica de cada. És a dir, per una banda, valoren el currículum d'acord amb un barem de mèrits, però per una altra banda hi ha un examen, una prova, i aquesta prova doncs, també és puntuada. Aleshores, la puntuació final també és, en les bases específiques podeu trobar com es realitza aquesta puntuació, és absolutament transparent i serà el resultat de valorar els dos aspectes del procés de selecció. Aleshores, la idea és que hi hagi un examen, no vol dir que aquest examen sigui molt difícil de preparar. Hi ha un examen. Aquest examen, si dona accés a una plaça una plaça en propietat, una plaça fixa, segurament tindrà una part de dret administratiu i una part de temari específic i sí, caldrà una mica una preparació. Però molts dels exàmens, dels temaris dels exàmens que s'estan duent a terme per processos de selecció, tenen un temari assequible perquè potser és del nostre àmbit professional i no hi ha temari administratiu o, sobretot, en el cas que hi hagi temari administratiu, que potser hi hagi una part de dret administratiu, doncs el nostre consell és que mai descarteu presentar-vos a un concurs del sector públic perquè hi hagi aquest tipus de temari. És molt fàcil buscar ajuda, podeu contactar amb la llibreria de la Diputació, per exemple, que són experts en temaris d'oposicions. Són temes que no ens resulten gens familiars i que solen ser un motiu de descartar presentar-nos a una candidatura i, potser, senzillament, amb un petit ajut d'un professional, per exemple, de la llibreria de la Diputació, que ens ajudi a trobar el material per preparar aquells temes, doncs podríem adonar-nos que no és tan complicat, no és tan difícil i podem tirar endavant el procés de selecció. El tema més important que cal conèixer si volem entendre fàcilment les convocatòries que trobarem al CIDO, per exemple, si volem entendre fàcilment el llenguatge i tot el que trobarem en les bases específiques de les convocatòries, és el procediment d'accés a la funció pública. És important conèixer perquè de vegades és un fre, no? La manca de comprensió de com funciona el procés de selecció també ens pot tirar enrere de presentar la nostra candidatura. I en realitat farem quatre pinzellades i veureu que és molt senzill. Per començar, hi ha un concepte que és oferta pública, que potser us resulta familiar, no és una convocatòria. L'oferta pública, també la trobareu al CIDO, si voleu la podeu cercar, consisteix en que les administracions públiques un cop l'any fan una llista de totes les places que tenen intenció de convocar durant els 3 anys següents. És com una declaració d'intencions. No podem tenir cap certesa que aquella administració convoqui aquelles places perquè, de fet, no està obligada a fer-ho, però ens dona una idea de quines places de caràcter fix té aquella administració la intenció de convocar en un termini de 3 anys. No? Ens pot servir a nivell orientatiu. Després, la fase més important de totes és la fase de convocatòria. Totes les convocatòries que trobeu al CIDO quan entreu estan en aquesta fase. És a dir, el termini per presentar candidatures està obert o està a punt d'obrir-se en breu coincidint amb una publicació oficial. És la fase inicial quan les places són de caire temporal. Si és una plaça de caire fix, primer s'ha publicat l'oferta pública i després s'han publicat la convocatòria. Si és una plaça de caire temporal, directament s'han publicat la convocatòria. Aquesta seria, per exemple, les bases específiques de la convocatòria es publiquen en aquesta fase i consisteixen en el document que ho diu tot el que necessitem per presentar-nos. Aquesta seria, per exemple, l'esquelet de les bases específiques de la borsa de treball de places d'integrador social de l'Ajuntament de Reus, d'aquesta convocatòria, i què hi podem trobar? L'objecte de la convocatòria, doncs bé, volem crear una llista d'aspirants per a places d'integrador social, per cobrir necessitats a l'Ajuntament de Reus. Perfecte. Requisits de les persones aspirants. Aquí ens dirà segurament que hi ha un requisit que és la titulació d'integrador social. Perfecte. Qualsevol altre requisit, per exemple, si cal, per exemple, disposar de carnet de conduir, també aniria aquí. L'apartat de sol·licituds ens dirà tot el que necessitem per saber com presentar la nostra candidatura. I compte que això varia d'una convocatòria a l'altra. Sempre heu d'anar a... De vegades és molt fàcil i de vegades potser demanen
més documentació, de vegades és telemàtic, de vegades no. En qualsevol cas, sempre que vulgueu presentar la vostra candidatura, heu de mirar l'apartat sol·licituds de les bases i veure com explica com ho heu de fer per presentar aquesta candidatura. Després, inici desenvolupament del procés de selecció. Qui ens dirà si, allò que dèiem, si hi ha una valoració del currículum, si hi ha un examen, si n'hi ha dos, si n'hi ha tres, com es valoren, com es puntuen totes aquestes proves, etc. Ens dirà la vigència de la borsa i, per últim i importantíssim, en el cas que hi hagi un examen, ens dirà quina és la llista de temes que entrarà en aquest examen. Val? Amb aquesta llista de temes, nosaltres, si tenim dubtes relacionats amb com preparar algun d'aquests temes, sobretot la part de dret administratiu, si n'hi ha, ja dic, buscar ajuda a persones que siguin enteses, com per exemple la llibreria de la Diputació, i que ens ajudin a buscar les fonts per poder preparar aquests temes. Aquesta seria, us mostro una fitxa d'una convocatòria del cercador d'informació i documentació oficial. A la part inferior de la fitxa, perquè us resulti familiar, veuríem allò que dèiem, tots els anuncis que s'han publicat referent a aquesta convocatòria d'una plaça de tècnic d'esports. Tenim des de l'anunci d'oferta pública, podeu veure, fins a les bases específiques, que és aquest document que vindria a ser la bíblia de la convocatòria. I a la part superior el que trobem són aquells aspectes més rellevants sobre la plaça, que són els criteris pels quals nosaltres podem seleccionar perfils d'ofertes de treball. Per exemple, en aquest cas podem veure que és una oferta de caire laboral fix. Podem veure que el sistema de selecció és el concurs oposició, és a dir, valoraran els mèrits, però hi haurà algun examen pel mig també. Veiem que el grup de titulació demana un grau universitari i veiem també que la matèria, que l'àmbit professional d'aquesta plaça està classificada com a activitats físiques i esportives, perquè qualsevol persona que faci recerca al CIDO d'aquest àmbit professional doncs pugui recuperar aquesta convocatòria. I el que volem destacar d'aquesta convocatòria, una altra característica específica de la publicitat de les convocatòries al sector públic, és que us podeu trobar amb que el termini de presentació de sol·licituds, en lloc de ser una data de finalització, com trobareu a moltes ofertes del CIDO, hi diu un text una mica enrevessat i que de vegades fa que tinguem dubtes, que ens sentim insegurs sobre puc presentar o no la meva candidatura. Doncs bé, no. Quan diu que el termini és de 20 dies naturals, per exemple, comptats a partir de l'endemà de la publicació de la convocatòria al DOC, això ens pot trasbalsar una mica, dir no sé ben bé què significa. El que significa, ja us ho dic ara, és que si bé podeu consultar les bases, veieu les bases en la part inferior de la fitxa, podeu començar a recollir tota la documentació necessària per presentar la nostra candidatura, però no la podrem presentar fins que no es produeixi aquesta publicació en el DOC, perquè funciona així, és el sistema de publicitat. Aleshores, què passa? Que no heu de patir tampoc, perquè el dia que es publiqui aquest anunci al DOC, el CIDO l'incorporarà a la llista d'anuncis que podeu trobar a la part inferior i el que farà és substituir aquest text tan una mica estrany, no? El substituirà per la data calculada, és a dir, que no heu de patir. Aquest seria un cas en el que ens pot interessar el sistema d'alertes, perquè si estem pendents de que s'obri el termini d'una convocatòria que ens interessa, el que podem fer és crear una alerta a aquesta convocatòria i el dia que es publiqui aquest anunci cobra termini, el CIDO ens avisarà via correu electrònic. Tornem una mica al procediment. Ens havíem quedat en la convocatòria, important les bases específiques, important el tema del termini. I què passa, no? quan acaba aquest termini de presentació de sol·licituds? Quan acaba aquest termini de presentació de sol·licituds, ja no podem presentar la nostra candidatura. Si, per exemple, no s'hagués presentat ningú, la candidatura queda deserta. És a dir, és necessari convocar una nova convocatòria per poder admetre noves candidatures. I bé, en qualsevol cas, finalitza el termini de presentació de sol·licituds i el que passa és que es publica el que s'anomena llista d'admesos i exclosos. Això que és molt senzill, senzillament significa que quan s'ha acabat el termini, totes les candidatures que han rebut s'ordenen, es fa una valoració de si realment són aptes per presentar-se al procediment, si compleixen els requisits, i aleshores es fan dues llistes, una de persones admeses, perquè compleixen els requisits per presentar-se al concurs, i una de persones excloses amb el motiu pel qual estan exclosos. Per exemple, un motiu clàssic seria no disposar de la titulació que demanen les bases específiques. En qualsevol cas, si hem estat exclosos en aquesta llista, on podrem veure també la resta de candidats que s'han presentat al concurs i que diguessin que competiran amb nosaltres en aquest concurs, si hem quedat exclosos, tenim tenim un termini per presentar al·legacions i dir, no, jo no estic d'acord perquè bé sí que tinc la titulació, o si ens hem oblidat, per exemple, de presentar algun document i ens han exclòs perquè falta aquell document, encara tenim un temps per presentar el nostre document si aquest ha estat el cas.
En qualsevol cas, després d'aquest termini es publica la llista definitiva d'admesos i exclosos. I així que aquí sí que sí, serà la llista definitiva de totes les persones que participaran en el procés de selecció. Amb aquesta llista també apareixerà el tribunal de la prova, i després també s'informarà de quina és la data de la primera prova. Aleshores, les fitxes del CIDO, les fitxes de les convocatòries del CIDO, recullen tota la informació, oferta pública, bases específiques, llista d'admesos, fins a la data de la primera prova. A partir d'aquí, què passa? Que comença el procés de selecció. O bé es valora el currículum, o bé es comencen a fer exàmens, un, dos, els que siguin d'acord amb les bases. Però tota aquesta documentació sobre, no sé, per exemple, els resultats dels processos de selecció, no les hi trobareu en el CIDO perquè seria inabastable. El CIDO fa un salt en el temps i des del moment en què es publica la llista d'admesos i exclosos definitiva no recull cap altra informació fins a la resolució de la convocatòria. La resolució de la convocatòria seria el document que diu quina és la persona o persones que han guanyat la plaça o bé quines persones constituiran la llista de la borsa de treball. Aquí tindríem, per exemple, el desenvolupament d'un procés de selecció. Vam recollir inicialment els documents d'oferta pública, es van publicar les bases, el termini es va obrir amb una publicació concreta, el CIDO va recollir tota la informació de la llista d'admesos, la data de la prova, la llista d'admesos definitiva i, finalment, la resolució de la convocatòria. I bé, entrem amb els filtres de cerca. Els filtres de cerca els trobareu a l'esquerra, al marge esquerre del cercador. Aquesta seria una altra captura de pantalla. També teniu una capsa de cerca per paraula i a la dreta teniu un filtre que veurem immediatament, molt interessant, que és el filtre per proximitat, per si volem escollir ofertes de treball prop de casa nostra. Comencem pel filtre de paraula de cerca. Aquest filtre permet escriure una, dues, tres paraules, les que vulguem, i el que farà, hem de tenir en compte, és recuperar totes les convocatòries que en els seus diferents camps, títol, institució, etc., les continguin totes elles. Si en posem dos, hauran de complir la condició de complir-la, de tenir-les totes dues. I si són tres, doncs totes tres. Aquesta seria la forma de fer servir la cerca per paraula. Pel que fa al filtre per proximitat, és aquest que trobareu a la dreta en l'apartat de visualització de resultats. Ara els resultats els estem veient en forma de capseta, però podem demanar que en lloc d'ensenyar-los en forma de capseta, ens els ensenyi referenciats en un mapa. Aleshores, no només veurem els resultats en un mapa i podrem escollir les ofertes des d'aquest mateix mapa, sinó que si mireu una mica més amunt, ens permet escollir una població i un radi de proximitat. En aquest cas escollim Barcelona i un radi de 20 quilòmetres, i el que farà serà restringir la nostra cerca a totes les ofertes que entren dins d'aquest radi. És una forma d'excloure les ofertes de treball que potser estan massa lluny del nostre lloc de residència. Pel que fa als filtres de l'esquerra, n'hi ha que són més i menys importants. Butlletí de publicació i data de publicació no serien els més importants. Ens és igual on s'han publicat les ofertes, el que ens interessa és que responguin al nostre perfil professional. L'estat és relativament important perquè ja estan filtrades en el CIDO per defecte totes les ofertes que són actives, que són vigents, a les que ens podem presentar la nostra candidatura. Institucions, permet escollir si ens interessa una institució concreta o diverses institucions per veure quines són les ofertes de treball que està oferint en aquests moments. I el que seria ja més important i que caldria entrar una mica més és el de matèria. Matèria correspon a l'àmbit professional. La nostra recomanació és que les persones que utilitzin el cercador en recerca de feina mirin molt bé quines són les opcions d'àmbit professional que ofereix el CIDO per trobar el millor encaix amb la seva titulació i amb els seus interessos. No? Això és una feina una mica, requereix una mica d'anàlisi, de seure's una mica, veure quins són els nostres interessos i aleshores escollir tots aquells àmbits professionals per als quals realment podem presentar la nostra candidatura. Després, els altres filtres molt interessants que podem fer servir estarien aquí en l'apartat selecció i titulació i serien el sistema de selecció, ja ho hem vist abans, podem escollir els processos que no requereixen examen, la titulació requerida, el grup de titulació, com dèiem abans, podem escollir les ofertes que demanen un nivell d'estudis de grau universitari o les que demanen batxillerat o les que demanen ensenyament obligatori, per exemple. I, per últim, a través del filtre de tipus de personal, podem escollir
les ofertes que, si són de caire temporal, si són de caire fix, si són de funcionari, si són de laboral, etc. Per últim, tenim el filtre de places reservades que correspon a les places, com deia abans, restringides a persones amb discapacitat o a persones a l'atur o a joves. I bé, bàsicament aquests serien els filtres més interessants. El que apuntàvem al principi, que era molt important també, és com que hi ha aquesta rotació tan gran, no?, d'ofertes de treball al SIDO i tot i que ens encanta tenir visites, doncs tampoc recomanem estar mirant el SIDO cada dia a veure si hi ha alguna novetat o no. L'important és crear-se una alerta, crear una alerta al perfil que ens interessa, al perfil de feina que ens interessa, per rebre notificacions a través del correu electrònic quan apareix una nova convocatòria del nostre interès. Aleshores, per a fer-ho, ho hem de fer a través d'aquesta icona que trobareu a totes les pàgines del SIDO, que és com una icona d'usuari. Ens dona accés a un formulari de registre que ens demana quatre dades i amb això ja ens donem d'alta al sistema d'alertes que s'anomena El meu SIDO. I per crear una alerta, l'únic que hem de fer és, en el moment que volem fer-ho, des d'aquesta mateixa icona d'usuari, iniciar sessió, posar la nostra adreça i la nostra clau, iniciar sessió. Per exemple, en el cas que dèiem d'una convocatòria que ens interessa seguir fins al final, no?, o que necessitem controlar quan s'obre el termini de presentació de sol·licituds. Doncs bé, si aquesta convocatòria la veiem a la llista de resultats, des de la mateixa llista hi ha aquest botó guarda, que l'únic que hem de fer és clicar aquest botó i automàticament ja ens crea una alerta aquesta convocatòria. Si tenim la convocatòria oberta perquè estem llegint les bases específiques o estem revisant una mica les característiques de la plaça, des d'aquí també trobarem aquest botó guarda. És tan senzill com clicar el botó i automàticament ja està creada una alerta en aquella convocatòria. Però la majoria de casos el que volem és rebre alertes de convocatòries que encara no s'han publicat, que encara no estan al SIDO, que potser es publiquen demà i són novetats, no? En aquest cas, el que hem de fer és utilitzar els filtres, tots els filtres dels que hem parlat, els que ens resultin més adients d'acord amb el nostre perfil, executar la cerca, com si senzillament volguéssim obtenir els resultats que responen al perfil que nosaltres estem buscant, i un cop executada la cerca, hem de clicar el botó guarda que tenim aquí al mig de la pantalla, en l'apartat dels filtres actius. Aquí on veiem tots els filtres que hem anat aplicant, si ens perdem sempre podem anar aquí a veure una mica quins filtres hem anat aplicant, i un cop ja estan tots, ja tenim una bona cerca, ja hem definit bé el nostre perfil, clicant aquest botó guarda ens demanarà que li donem un títol en aquesta alerta i si volem rebre notificacions per correu electrònic us aconsellem que sí, que rebeu notificacions per correu electrònic. Per què un títol? Doncs perquè en realitat podeu fer tantes cerques, tantes alertes com vulgueu. I d'aquesta manera, a través del títol, quan rebeu els correus electrònics, sabreu si aquells correus provenen d'una alerta o d'una altra. En qualsevol cas, independentment del tema de les notificacions per correu electrònic, sempre podeu accedir al meu SIDO, al vostre entorn personal d'alertes del SIDO i consultar totes les alertes que hàgiu fet. Per exemple, en aquest cas tenim una alerta a places reservades a persones amb discapacitat i una altra alerta creada per a les places de l'àmbit de la biblioteconomia i documentació dels ajuntaments de Barcelona. Així, en el moment en què cliquem aquest enllaç a les alertes, se'ns executa la cerca en temps real totes les ofertes de treball en aquest moment actives d'aquest perfil. I bé, aquesta és la idea, no? Aconsellar a tothom que creï una alerta i que s'oblidi, no?, de dedicar un temps a crear una bona alerta que realment respongui als nostres interessos i després, doncs, esperar a rebre notificacions de noves convocatòries. I bé, fins aquí la presentació. Qualsevol dubte, doncs, ens el podeu traslladar ara o, si no, en el moment que sigueu a casa, potser creant una alerta o una cerca i sorgeixi qualsevol dubte, estem sempre disponibles a través de la bústia d'Atenció Ciutadana, sido@diva.cat.